No, ja està bé, ja està bé. Estem o està... Com estem avui? Sí, no. Com estem avui? 31. 31. Allí d'allà baix va ser una cosa que l'Ajuntament crec que va ajuntar, la casa de la piscina i tot. Aquella zona esportiva d'allà baix és igual. Baixeu, i ara ho arreglarem. Sí, ara? Molt bé. Bé, organitzadors, col·laboradors, conferenciants, participants, premiats, públic en general, molt bon dia a tothom i gràcies per la vostra assistència a aquest acte que dona inici a una jornada que finalitzarà a la tarda en l'entrega dels Premis Maestrat Viu en la seva 12a edició. Com a alcalde de Rossell, em complau i alhora és un goig donar acollida a tot el col·lectiu de Maestrat Viu, una associació sens dubte de rellevància, important al nostre territori, en tot allò que fa referència a la defensa i promoció de la nostra llengua i de la nostra cultura. Des de l'Ajuntament de Rossell sempre hem tingut molta sensibilitat i empatia pels temes identitaris i la nostra llengua, la nostra parla, n'és un dels pilars més importants. Sempre hem practicat i l'hem defensat, tant l'ús com el coneixement i difusió a nivell institucional, a nivell administratiu i a nivell social. Sempre hem entès el valencià com la nostra llengua vehicular i de referència. Al mateix temps, som conscients que mai hem de baixar la guàrdia, i menys en els moments actuals en els que hem viscut diferents intents de debilitar el valencià. Defensar el valencià és defensar el nostre patrimoni, la nostra cultura, les nostres tradicions i la nostra identitat. Així que, bona i profitosa jornada, tant als actes d'este matí, dins la segona jornada de la llengua i el valencià a l'escola, on es debatrà sobre les polítiques lingüístiques a l'àmbit educatiu en la conferència a càrrec de l'amic i rossellà Miquel Àngel Pradilla, i la posterior taula rodona i taller de llengua per a docents, com a la jornada d'esta tarda en l'acte de lliurament dels Premis Maestrat Viu. Enhorabona a tots els participants i a tots els premiats i moltes gràcies. Benvinguts a tots i totes. Primer que res jo voldria agrair-li a l'alcalde, a l'Ajuntament de Rossell, i a Brest en particular l'amabilitat que ha tingut, la paciència que ha tingut amb nosaltres i les facilitats que ens ha donat per a poder fer aquesta jornada ací a Rossell. Avui el que farem serà una primera part, com ja ha dit Evaristo, en la qual tindrem una conferència d'un expert, Miquel Àngel Pradilla, al voltant del paper de l'escola. Després pararem un momentet i prendrem un cafè i suposo que algun tros de coca per prendre força. I en la segona part tindrem per una banda una taula rodona en la qual participaran diverses veus. Una serà la veu de la universitat, dels experts, i tenim a Sierra Rossellans il·lustres que en saben molt d'això, són Ximo Arnau i Miquel Àngel Pradilla, que l'exprimim una miqueta, com veiem. Després també la veu de l'escola, i hi haurà la directora del GRA, la Bardissa, i finalment també representants de les famílies, i tindrem Àngel, no recordo malament, que és representant de famílies per valencià que han tingut un paper rellevant en els últims anys. I finalment després tindrem un taller a càrrec d'Amanda de Molins, que serà, imagino que una cosa més lúdica i més distreta i doncs res més, benvinguts, moltes gràcies per ser ací i que ens siga profitosa la jornada. Gràcies. Molt bé.